Alella ha recuperat la nit de comerç. Després de la interrupció per la pandèmia, el municipi ha tornat a celebrar la jornada per afavorir el comerç de proximitat i animar la ciutadania a gaudir dels espais compartits. Ha estat un èxit. A partir de les 8 han començat les activitats, les diferents actuacions, començant pels timbalers i els dos espais més o menys que hem habilitat a dins del municipi. Doncs molta gent i molt contents de l'acceptació que ha tingut doncs, a dins del poble retornar una altra vegada a una activitat normal després d'aquest període que ens ha costat tornar a remuntar després del que hem estat passant tots. Entre les activitats més destacades que s'han impulsat hi ha hagut actuacions musicals a la plaça de l'Ajuntament i una degustació de plats preparats per les parades del Mercat Municipal amb vins de la DO Alella. I com no podia ser d'una altra manera, tampoc hi han faltat els comerços d'Alella, que han obert fins més tard amb descomptes i promocions. La nit està anant prou bé, hi ha bastanta gent, el temps acompanya, llavors la gent surt al carrer. El que passa és que la gent està molt distribuïda. Hi ha moltes botigues obertes i la gent està bastant distribuïda. Però bé, estem contents del resultat. Com cada any, l'Alella feia la nit al comerç i tenim una mascota, volia que sortéssim a la desfilada canina. Hem pujat i després hem aprofitat i hem fet un tastet per aquí, provat el vi i provat les coses del mercat i la veritat que força bé. Home, li dona molt ambient a la nit, ara de cara a l'estiu, i força la gent a sortir al carrer, fer poble, i ens veiem els veïns, està força bé. Estem contents perquè anys enrere es va fer, però amb el tema del Covid, la pandèmia, realment no hi havia tant ambient com avui, així que estem contents. La vetllada s'ha completat amb un cercavila dels timbalers del Vi d'Alella, food trucks, ball, música i animació al carrer.